Molta pels quiets amb Nexa Fundació! Doncs aquesta tarda hem estat a la Fundació Nexa i la veritat és que ha estat una experiència molt positiva, sobretot per veure que hi ha gent que es deixa la pell perquè el món sigui millor. Així que us convidem a tots a comprar el calendari, a participar, a col·laborar i a ser conscients d'una realitat que no sempre veiem en el nostre dia a dia. I és que com a grup portem bastants anys, hem fet bastants concerts, alguns més xulos que d'altres, alguns que d'aquí 10 anys segurament ni els recordarem. El que estic segur convençut que recordarem és la tarda que hem passat avui aquí amb vosaltres. Molt bé. Així que sí, molt de bon. Compra el calendari! Compra el calendari!